veieu aquí a la plaça de la Coma de Cassà de la Selva, amb aquests tallers de poesia rapejada, els alumnes creen els seus propis textos, les seves pròpies poesies, per tant, són uns poetes, el rap és poesia recitada, i tenim la Núria del projecte Hill Hop, que és el que ensenya una mica aquests passos. Núria, primer de tot, clar, no partim de zero, tu els ajudes una mica, explica'm com funciona això. Sí, bé, jo els ajudo a trobar la temàtica, els ensenyo una mica el ritme. Sobretot és molt important la pròpia essència d'un mateix, perquè cadascú té el seu propi estil. Per tant, cal trobar aquesta força interna per poder-se expressar correctament. El Hill Hop és una mica, treballeu amb això, o sigui, que l'art és educatiu, que l'art és artístic també. Sí, l'art és un... Perdó, el rap. Sí, el rap forma part és una de les disciplines del hip-hop, i en aquest cas l'utilitzem per fomentar una expressió lliure i treballem molt les emocions en aquest camp del rap, no? Perfecte, doncs escolta, em sembla que ha arribat el moment de posar-ho en pràctica perquè aquests alumnes han estat treballant durant tot aquest matí i atenció que els veurem aquí fer aquest rap que ens han treballat expressament per nosaltres, pel Tot es mou. Així que, quan vulgueu, anem a escoltar el rap d'aquests alumnes. Vinga, som-hi! 1, 2, 3 i... Per Sant Jordi! Tot es mou! Per Sant Jordi! Tot es mou! Per Sant Jordi! Tot es mou! Entre poesia I ritmes nous! Per Sant Jordi! tot es mou! Per Sant Jordi! Tot es mou! Per Sant Jordi! Tot es mou! Entre les roses hi ha en renou! Escolteu, en renou, festa, això és una festa i acabem amb les roses de Sant Jordi que, bueno, doncs també serveixen per fer una poesia, a veure si us inspireu. Què crearíeu vosaltres mateixos? Aquí seguim amb els tallers a Cassà de la Selva.